És evident que vivim en una societat heteropatriarcal, una societat que el gènere masculí i l'heterosexualitat s'imposen als altres gèneres i a les diferents orientacions sexuals. Una societat que discrimina el 50% de la població pel simple fet de ser dones. Una societat en què, en el millor dels casos, les dones són invisibilitzades, quan no som discriminades, agredides o ens maten pel nostre gènere, ens maten pel fet de ser dones. Més de 50 feminicidis a l'Estat espanyol en el que portem d'aquest any, de l'any 2019. Des del Departament de Justícia ens hem proposat incorporar la perspectiva de gènere i, per tant, la perspectiva feminista a la justícia i al dret. I per això comencem per allò que nosaltres tenim més capacitat de canviar. Ens hem proposat revisar el nostre dret privat, el dret civil, que juntament amb la llengua i la cultura constitueixen un dels nostres trets d'identitat diferenciats més importants. Perquè no podem superar una societat que invisibilitza, que discrimina i agredeix a les dones si aquesta es continua regint per una legislació androcèntrica i heteropatriarcal.